Hola, bon dia, soc l'Israel. Com esteu, barrufets i barrufetes? Hola, jo sóc la Vane, ja ens coneixeu a tots dos, i des d'aquí, primer de tot, el que volem fer és desitjar que tots i totes estigueu molt bé i les famílies igual. Bueno, com veieu, fa unes setmanes que us estem enviant uns reptes d'educació física perquè és l'única manera que tenim d'incloure les classes d'educació física dins de les vostres cases i des de la setmana passada doncs, vam començar el tercer trimestre. És important, perquè ara, a partir d'aquesta setmana, inclourem alguns petits canvis dintre d'aquests reptes que us proposarem. Tenint en compte el que acaba d'explicar l'Isra, potser encara hi ha algun nen o nena que no controla molt la web de l'escola i és per això que a continuació trobareu un vídeo explicant el funcionament correcte. Per poder entrar a l'apartat d'Educació Física és molt fàcil. En la pàgina web que us estem enllaçant totes les tasques aneu a Educació Física. Això ho hem canviat una miqueta. Aquí a dins en tindreu els reptes que teníem fins fa pocs dies i aquí en tindreu l'explicació del gran repte. Anem a mirar la primera opció, els reptes d'Educació Física. Ho tindrem una altra vegada igualment separat per cicle inicial, mitjà, superior i aquí a baix us deixem enllaços per si voleu anar a visualitzar els diferents reptes de manera estreta i vertical, perquè així es veu molt millor en els telèfons. Si anem a l'apartat del gran repte, aquí és on us col·locarem la informació i aquí és on us posarem el vídeo que farà de presentació del repte de cada setmana. Aquí a baix, de color gris, en tindreu l'explicació per si no podeu disposar de so o no funciona el vídeo per qualsevol motiu. Aquí estan explicats els diferents passos i aquí al final apareixerà el correu electrònic al qual ens heu d'enviar la informació. Bueno, ara que ja hem començat el tercer trimestre, ja esteu una miqueta més habituats a comunicar-vos amb els tutors via correu, via Drive, amb les telecomunicacions que estem fent servir avui dia. Llavors, és moment de tornar a donar una miqueta d'impuls i posar-nos en marxa. Sé que molts de vosaltres ja esteu fent moltes cosetes sobre els reptes des de casa, que són aquests que veieu aquí. Us hem posat un petit exemple de com es veurien els de cicle inicial, però per poder tenir un retorn de les vostres feines hem de llançar una altra coseta que es diu el gran repte. Totes dues es basen sobre les graelles que nosaltres farem servir. El que passa és que només a una d'elles, només a una, o dues, li posarem aquest logotip. Significa que vosaltres cada dia heu de fer una miqueta d'educació física amb les propostes que nosaltres us fem aquí, però hi haurà una o dues, que les heu de practicar també, que serviran per fer el gran repte. Mireu, vaig intentar fer-me expert en un dels passos de ball que he vist que per mi jo crec que em pot funcionar. Anem. Mira, jo ho faig molt millor que tu. Sí, és veritat. Ho fas bastant millor que jo. Només una miqueta, crec jo. Però bueno, seguim. Sí, millor. Seguim. La qüestió és que quan heu escollit un dels passos que més us hagi agradat del vídeo, l'heu de practicar. L'heu de practicar, l'heu de repetir, fins que sigueu uns experts en aquest pas. Una vegada que ja el teniu super practicat i dominat a través de la repetició, us heu de gravar amb el telèfon mòbil, ja que creiem que disposeu la gran majoria d'aquest aparell. Us heu de gravar màxim 20 segons, si pot ser en horitzontal, i ens el feu arribar. Però i què farem amb aquest vídeo? El que farem amb aquests vídeos és que farem un petit videoclip amb totes les aportacions que feu els diferents alumnes de l'escola, des de casa. Per tant, el vídeo de 20 segons d'un alumne de tercer, el vídeo de 20 segons d'un alumne de quart, el pas de ball gravat en aquest vídeo d'un alumne de cinquè, tot junt farem un petit videoclip. D'aquesta manera, tothom es podrà veure les cares amb els seus companys, amb els seus amics i amigues de l'escola i a més ens mostrareu a la Vanessa i a mi que sí que esteu complint amb els reptes d'educació física, sobretot amb el gran repte que és el que col·locarem de manera setmanal. Però hi ha gent que això no controla massa. Com ho fem?
Molt bé, per poder enviar-nos el repte, només cal que obriu el correu electrònic que feu servir vosaltres i el destinatari escriviu la direcció escolabarrufet@gmail.com. No us equivoqueu, Quan hagueu posat això, en el títol, en el títol del missatge poseu només Educació Física, vale? Així, d'aquesta manera, Vanessa i jo trobarem els correus ràpidament i només els que tinguin aquest títol els descarregarem, vale? En el cos poseu una petita presentació de qui sou, vale? Soc Israel, us adjunto al meu repte. No us oblideu tampoc a la part final, al clip, a adjuntar els arxius. Si heu fet dos reptes diferents, si heu fet dos reptes o teniu dues versions, trieu l'arxiu que sigui correcte. Un cop acabi la barra de progrés que s'adjunti, doncs li donem directament a enviar i ja el rebrem. Recordeu que aquesta feina l'heu d'enviar al compte de correu electrònic del nostre col·le. Molta sort en aquest primer repte. Veieu i poseu-vos en marxa.